Continua pujant la prima de risc que ofereixen els inversors pels bons espanyols en relació als seus homòlegs alemanys, que són la referència a Europa. Divendres passat, just després de la prova d'esforç a la qual s'enfrontaven les principals entitats financeres, la prima de risc superava els 340 punts. Avui arriba als 365. Al mateix temps, l'IBEX 35, principal indicador de la borsa espanyola, cau als seus mínims anuals. Així, i això, tot i els bons resultats recollits pels bancs i caixes espanyols en aquesta prova de resistència.